Setembre. Les aules s'omplen de nens, llibres i de polls. Cada any aquest mes hi ha un 30% més d'infeccions. En el colegio siempre están con piojos ahora. Cuesta mucho de sacarlos. Pero eso viene por falta de higiene. Mi abuela nos ponía vinagre con un eso. Otra posibilidad, pues la conspiratoria de que alguien suelta bichos en el colegio. Ni conspiració ni falta d'higiene. Els polls prefereixen els caps ben nets. Viuen saltant d'un a l'altre. Un de cada 5 nens tindrà polls durant aquest curs escolar. Si a la classe hi ha un nen que està infestat de polls, és molt fàcil que llavors contagi els nens que té més propers a costat de la classe. En cas d'infecció, dues solucions. Insecticides químics que enverinen els insectes o els físics que... És com si tingués una bossa aquí al cap i llavors els ofega ja directament. El poll és un animalet que no té ni ales, ni salta, ni res. El que vol és algú al costat, és la proximitat per infestar el nen del costat. I així portem 3.000 anys. La millor prevenció, evitar l'intercanvi de pintes i gorres.